Molt bones, benvinguts al canal de Pest Almogàvers. Avui tornem amb el capítol 2 de Pest Titans. S'enfrontaran Nanaki 2000 de Elo contra Lehao 1950 de Elo. Enjoy. Jo a 10 més 3 Nanaki. A menys? Jo aposto per a Alejao, No ho sé. pel temps. Jo també dic Nanaki a 10 més 3. Ritmes més ràpids, diria Alejao. En plan, jo l'he aconseguit de portar fins al minut 3 amb avantatge. No, no s'han preparat cap dels dos. Jo crec que Nanaki sí que ha practicat alguna cosa. Ha fet contra mi. Però no ha practicat obertures concretes, no? Sí, contra el London sí. Ah, vale. Ojo que li ha jugat tot el toc, Alejao. No sé si això s'ho ha mirat. Perquè no és pura teoria. Sí, tu creus? Sí, Bueno, això és pura teoria d'una variant. Però creus que ho sabia que Nanaki entraria aquí? No, això no, però jo que sé, la London no juga així, ja està. No penses, tu jugues això. Hi ha diverses Londons, no? Aquí simplement se lançaria això. Pues... Aquesta posició... Ojo, eh? Un 2000 contra un 1900, ojo. Sí. Ara de fet l'està amenaçant PO per PO. O sigui, si torna a tocar el negre fa PO per PO i si menja D4 amb el que sigui li fa E5 forquilla de 2 peces. Així, ui, s'ho ha deixat, no? Sí, s'ho ha deixat. Sí, PO per PO menja i E5. Havia de fer D5 allà, crec, o PO per... Però no sé si ho veurà. Ho veurà o què? En plan, la sol veure, però no sé si ho veurà. És poc habitual, no, aquest tema, que passi, però sí. Sí, fa PO per PO i està bastant nice aquí. Jo crec que és el que està mirant. Sí, no? Perquè altres jugades que pots estar Sí, pensant doncs, aquí. bueno. Ojo, l'ha vista, eh? No pots recapturar PO, has de treure el cavall, no? Sí, no? La cara de l'Alejao com la veieu? L'ha sorprès? De puta vida? Jo veig concentrat encara. Jo crec que no n'és conscient del que pot venir. Sí, encara... Exacte, no n'és conscient. No ha fet cara de merda, m'he deixat això. Ara li fotrà E5 i sí que farà cara, no? No, no l'ha feta! No, no l'ha fet. Però què els hi passa, tio? Nada, eh? Primer doble win des del maig. Atent. Nanaki va pel mates. No sé si estan jugant potser més a segur... No, això... Sí, jo crec que... Que toma a buscar el mate. Com una siciliana clàssica que mai hi ha aquest E5 que toques 2 peces i ha tret les peces de forma usual i ni s'hi ha fixat. I Alejao jo crec que tampoc ho ha vist, vull dir, perquè si ha menjat de dama així... No sé, com ho fem això? Acaba la partida i parlem amb ells o no? Sí, seria el seu. parlem una estona. En plan, jo el que estic veient és que aquest punt és molt dèbil. Sacrifiques aquest que va d'anar aquí... Sí, aquest és el pla del nen. I després ha de tenir alguna cosa... Ah, exacte, perfecte. 5. No tinc tan clar jo això que ha fet ara. A mi m'agrada més posar la dama, no posat el peó. Ja, no sé. I deixava el cavall clavat, llavors podia moure allò el cavall, fer un jaque potser i tot, tant el peó. Sí, m'agrada més un dama 5, A6, B5 o alguna així. Tirar B4 i... Però crec que aquesta posició la té molt vista. En Nanaki? Sí. Sí, jo diria que sí. A mi me l'estava intentant de forçar tota l'estona, per això no m'he enrocat. I crec que el blanc normalment quan fa l'alfil H6 ja té els peons més tirats cap amunt, ja t'he fet una 4 o alguna així, vull dir... Bona estocada de boletos. Està més lent, el blanc, d'arribar al rei. Sí. Llavors el que us deia, a l'acabar la partida se'ls hi comenta alguna de jugades, o no? Sí, es fa revisió i ja està. Sí, no creus que els pot desestabilitzar? No, jo la setmana passada vaig fer un blunder que flipes, igualment vaig acabar guanyant de llet. I si no que s'aguanti. I ho volíem comentar i millor, saps, així s'aprens. Això. Vale, però que potser ho volíeu fer al final del maig o alguna cosa així. No. També es podria fer, però... Si has perdut, pringues el doble, no? Bé,
Aquesta quina és la Ni siquiera- intenció? Treure l'outfield de darrere, suposo, i que no et pugui fer A4, no? Vull dir, amb l'outfield evita... Et deixa aquesta A4 diagonal oberta per matar aquest cavall i després tens més fàcil encara el mates. Perquè el cavall aquest ja el tens posat aquí. Sí, és que és això. Ah, bueno. Canvia el flux, no? Cavall B4... No, si canvies outfield, de deixes dama. obert. O sigui, obres directament Sí, aquest però outfield canvia, no? tocant el Vull dir- cavall. El problema d'aquest cavall és el que defensa aquí. Jo crec que ara Nanaki portarà una torre a la columna C i també buscarà temes de torre per cavall i cavall per a dos o coses així. Com a idea. No sé si val. Qui ha marxat? Ojo. Patxi, no? Ah, vale. Sí, ara quan posi la càmera s'arreglarà tot. La vida. Esperem. No, s'arregla. Sempre es queden en les mateixes posicions. Ok, premo. Dama par, sí. I per què el cavall s'ha quedat aquí, en comptes d'obrir el cavall? No, bueno, jo crec que si feia el cavall per deixar canviar els outfits directes, no? Vull dir, jo crec que que obri la diagonal i canvia l'outfit d'un. I el Pot cavall ser. està bé F6 perquè evita temes de... Bueno, H4, H5 tens el cavall que ha de controlar la casella. Si no et poden atacar com ràpid. Si tu ets negres aquí, què fas? Treus el cavall, però on? Vale, et canvio. Sí, suposo que el treies aquí. I aquí m'agrada el negre, però no tant com abans, eh? Abans m'agradava més. Ojo que té 5. No se'l pot menjar perquè, bueno, té com la dama clavada amb rajos X i té dos peces atacant. Si s'obre la columna, així que ha de moure el cavall. Potser el millor seria moure la G4, no? G4, sí. Sí, no? Que pinta cavall G4. Però li estan fent... Jo crec que està calculant alguna cosa d'aquestes, possiblement. També pot ser. En plan, li agrada molt reposicionar peces, sobretot els cavalls. Sí, perquè ara cobert... Ah, no, G4 no passa res. Però et poden canviar el PO i te'l deixen allà mig aïllant. Complex tot això. Doncs ara possiblement m'anà més alejat, eh? Sí, s'ha quedat en una posició una mica més favorable, no? Sí. Així veient-ho primeres. Sí, jo crec que ha passat el pitjor per la seva posició, vull dir, fa 5 jugades enrere així no m'anava gens i ara té les peces millor posades. Sí. T'ha tardat molt, en calcular això? El PO té molt de perill del D5 totalment, Sí. A part de que ara, si a part del cavall li pot fer un cavall D5 amenaçant temes de cavall B6 dobles i coses així, i li posa un cavall D5 que molesta bastant. Sí, el cavall... Sí, segurament el cavall 10 és el millor. Perdó, E8, perdó, és el millor. Sí, Wait. Futlaya, Team Nanaki. Suspicious. Sí, ha votat Team Nanaki a Futlaya, la tenim aquí fumant-se un cigarro. Per què has votat Team Nanaki? Declaracions. Fa cara de a l'atzar. Per dir-ne un. Ha fet així. Ha llepat, ha vist que el vent venia d'aquí i ha triat Nanaki. Bueno, doncs no tira. Ja està. Sí. No, està pensant molt, eh? No, sí, és el que he pensat més jo. Té Covid, partida guanyada per al rival. GG. Jo penso, últimament el Naki està acostumat a jugar partides de mitja hora. I té problemes de Nah, temps no jugant juga a de mitja hora. Jo crec que ara que els tenim... Últimament no està jugant, que estic veient. L'anàlisi de les cares d'aquesta gent, eh? Sí. Molt Com els hi psicològic. veieu? Sí, no? Alejao fa cara de sorpresa ara mateix. Sí. S'esperava que vagi a 8, potser. Jo en el Naki veig encara
vull fer veure que no estic fent el que tenia que fer, però en veritat sé perfectament el que estic fent, saps? Amb aquest PO l'està avançant, aquesta dama està aquí. Té cara de tio interessant, el Nanaki, ara mateix. Es tapa la boca, no vol demostrar expressió facial. Serà un aquí molt a la torre, molt qualsevol de les dos. També cobreix, saps? Pot fer tot text, també. Però pensen molt tots. No sé. Sí, no? D'aquí en tires una a l'atzar que amenaci alguna cosa i ja està, no? Sí. Com a mínim a mi em van dir això. Canviaria peons i H3, així ràpid. Fots fora el cavall i apretes el punt de D6. Sí. O si no, H4, H5 i ataques per la columna H. Bueno, no, H4 no et deixes el PO D5. Però un PO aquí és important, ara ja. Vale, canvia el peón. Sí, vale, ha canviat. Ojo, espera't, se viene. Què creieu que farà? Jo crec que la bona és dama per, però en Nanaki havia de jugar molt amb dames, així que té pinta que farà PO per. No. E6. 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 No sé, m'ho esperava bastant. Una pinta increïble, no? No entenc. I potser busca un sacrifici d'aquests per obrir... Ui, no sé fer fletxes. Mare meva. Però... Per obrir aquí la columna. Sí. Un moment. Jo crec que està... O sigui, Alejao... O sigui, el Nanaki està esperant l'oportunitat per matar amb el cavall i amenaçar les dues torres. I suposo que Alejao no sap com sortir del tot. Què fer del tot? Jo no sé què estan calculant, però el temps... Amenaça el cavall... Si H3 sembla bona. I aquí tornes el cavall enrere i ja està, no? Sí. Ja ha avançat el PO. Nen, no? Aquí. No sé si té cap idea d'atac amb dama H6, crec que no. Jo si hagués sigut aquí, sincerament, hagués ficat una de les torres a D8 i hagués fet takes i... Sobre defensa, sí. Cavall D4 em sembla bona, eh? Ah, no, que et deixes el peó, no? Sí. No, quasi. Per què no? Cavall D4, si fa dama per D6, té cavall F5 jaque descoberta. Però el mates amb la dama, no? Igualment. Com? Que igualment el mates amb la dama. No, cavall F5 jaque. Dama per peó? Ah, cavall F5. Jaque i dama per D6 a la següent. Que canvi cavalls. Ja, però dama aquí, després aquest... Ja, sí. M'està apretant, aquí. Cavall D4 és fina, diria. No, clar, perquè ja la torre... Mira, una cosa que em va dir el Teumo i estic bastant d'acord amb el que em va dir és que quan veus que t'estan atacant molt, canvia peces. Sí, perquè significa que al final, si t'estan fent molta pressió, vol dir que ho tens cardat, ho tens fotut. Com menys peces, menys t'ataquen. Totalment. Ànims a l'eix. Diuen ànims a l'eix. A l'eix és Alejao, no? Sí. Nanaki, Jordi. tenim nom real o no? Jordi. Jordi es diu, Nanaki. Seguidors d'Alejao, si voleu podeu seguir el canal de Pesta Almogàvers, també, que tindreu aquí Alejao per... Exacte. Bon spam, Patxi. 41 seguidors, Pesta Almogàvers, no està malament. Anem pujant. Hem fet l'enquesta al final de qui guanyava? Sí. Bueno... No he votat, al Twitter, vale, aquí pel xat. Passa el link. Això. Bona exclamació contingut. Seguiu a tots els canals. Bueno, em falta algun, però... Bueno, sí, però els
principals. Falta l'Obèlic, és veritat. I en López. Forn. Però bueno, Cert, és veritat. coses que passen, no? Sí, ja el canviarem. Un mal molt... O la que es queixi. Exacte. Quan ho vegi, Exacte. Game on. Sí, 4. Vale, encara no pot fer dama per peó perquè segueix havent-hi cavall i fa 5. I cavall per cavall, dama per cavall, dama per peó, dama per... dama, torre per... No, No, clar. Perd una segueixes torre. tenint una de menys, no? Perd una torre. Sí. De fet, jo crec que la idea del blanc aquí, si li torna a tocar, és fer cavall per cavall, menja el cavall i dama D4 amenaçant G5. Mou el rei. Títol de Gran Això Màster. té pinta. Gran Nanaki. Això ho fa per poder capturar sense el problema del hacker, a la descoberta. Sí, sí, sí. Jo, mira, el que estava pensant que podia fer el Nanaki, en veritat, és fer... Però el cavall per temps cavall. baixa molt, i molt ràpid. Sí, no? Jo pensava que 10 minuts era més temps i se'ls està bastant bé. Podríem fer... Mira, el Nanaki podria fer cavall per cavall i posar la torre de A8 a A6. Ah, és veritat, bona idea per posar una peça més... Per una peça més. Sí, aquesta idea és bona. Canvia. I sí, a la següent li pots fer el que dius tu, torre A6 i... Però A6 després queda... No, clar, D7 no pot... D7 fas torre per i... No, sí, D7, pot defensar. D7 no... En plan, jo què sé, tens el teu cavall i la teva dama defensant. Sí, sí, sí. Aviam què Això fa. màxim, ara, Però això només recupera un peó. Potser pot intentar fer un A4 per a torre A6. Igualment, aquesta dama, en aquí jo la veig ben posada, no? En plan, està tocant una torre... La del negre. Sí, Sí, la del negre està ben posada. Està tocant una torre d'una forma indirecta. Si pot a buscar... torre A6 pots fer B5, no? B5, B4 i obrir aquella columna. B5, B4, sí. Però després l'altre fa A4 i et quedes mig... O sigui, no pot fer A4 si no treu abans el cavall. Clar, però primer de tot treu el cavall. Uf. Aquesta dama aquí, per què? Alejao busca el mate, No, no està buscant el mate, està intentant amenaçar la torre aquesta. Però és igual. Exacte. Si cavall A4 no m'ha agradat, Faria que G7. En plan, l'altra torre està defensada per la torre de 8. Cavall per cavall. Canvien. Segueixes tocant torre. Aquí pots capturar... Torre 1, no? Aquí pots capturar... Captura. Jaque, has guanyat la partida. No, torre B1. Recuperes un peó amb torre per D6, però sí que és veritat que és la bona. Però has fet jaque. Guanyes la partida. Ah, vale, sí. És veritat. Has fet jaque. Worth it, completament. Sí, se l'ha deixat, aquesta. Anàlisi de la cara de l'Exal. No és de... És igual, també pots cedir aquest peó. Nanaki s'ha tret la mà de la boca, O sigui... Quan sí, ja no. De la boca, ha confiat. Confiat totalment. Sí. Més o menys, 1 minut, 2 minuts. És curiós que en Nanaki en tingui més encara. Exacte, Uau, aquí simplement E5, no? E5. E5 et defensa el que vol intentar, que és passar aquest peó aquí. Jo faria la torre C8 amenaçant mate, que se'l pot deixar. Però pensa que això... Bueno, clar, és que els hi queden 1 minut i 2 minuts. Sí, però torre C8, bueno, t'ha de fer C3. No sé, complicat, tot. I el següent potser sí, E5. C8, C3... Amenaçar el mate per si se'l deixa. C3 o D2? Què creus? Què passa?
O B2 potser... ho deixa la torre. Ok, mate. Hòstia, està deixant mate, no? Sí. Has vist? És que amb el Sama Temuna no només a mi em funciona. En Nanaki està en plan, ok, no sé què acaba de passar. Sí, Ja ha de sí, passar. sí. Grande, Nanaki. Podem callar. Un respir, no? Molt Man. bé, senyors. Alejao, estàs... Bona. Algú li ha de treure, algú li ha de treure. Sí, Ah, sisplau. de treure algú. Que jo no puc. Vale. Vale, Bona. Bon, senyors, com ho heu vist? Com m'he menjat aquell Hi ha hagut PO una- a E5, macho? Jo ara Hi m'he ha hagut una apurat amb deixada de el temps. peça a la jugada... Aquí? M'he apurat amb el temps i l'he liat. Se m'ha anat la olla. Aquí, Una deixada en de Rock peça. Yak, PO per D4, hi ha una E5, hi ha una forquilla a la dama i avança una jugada jo. No em A deixa. veure. Ah, perquè he d'anar a Em taulell menjar- d'anàlisi. Canvia el PO, has menjat de dama, bueno, menjat de dama i aquí hi ha E5. Sí, però si fas el fil per PO per PO... i Ah, perds hi ha el fil per PO. Ah, bueno, no, hi ha cavall C6, no? Ja la dama darrere. Ah, ojo, en calculen més que nosaltres. Al fil, cavall H5 sí que l'havia mirat, però després de cavall E3 Sí, no sabia dama què fer. 3. És veritat. Pues, molt bé jugador. Tot i així, Comentaristes. Tot i així l'Elia segur que tenia alguna manera millor de jugar això, perquè era bàsicament una Dragon Sicilian amb un tempo més. Amb 2 tempos més en algun moment, i no ho he sabut aprofitar. He gastat una de tempos Sí. fent A5 i A4 que no vegis. I en aquí quina em mola més. Has més? de fer dama 5, no? Sí, crec que la dama havia de sortir més ràpid, o a B6 o a A5. Però no ho podia decidir, així que he tret el PO. Ara tira Ah, una ben mica jugat, cap. ben jugat. Bum, perdut, instantani. Perquè aquí ja hi havia el pla de posar la dama a B6 i posar el cavall a G4. I aquell cavall a G4 feia bastant de mal. Sí, aquí és l'E5, no? Ja? Un flipat. En aquí et recomana matar això amenaçant dama aquí. Mata. Sí. Com que la màquina queda dama no li molesta gens. Veus? La que havia dit. Bum, reposiciona. Jo pensava que faries aquesta, sincerament. Sí, bueno, eren les dues. Pensava que cap enrere era l'única que ho salvava. No, ja l'ha salvat bé. I aquí imagino que pensaves que mataria i que em quedaria amb un final de torres pitjor. Bueno, si et dic la veritat, en aquesta alçada de la partida ja estava... que ja havia donat tot el que podia donar i ja no sabia què estava passant. Però estaves més 3. Sí, estaves més 3. Perquè estava més 3. Perquè la màquina veu coses. Hi ha un peu de més a D6 i... Sí, però era No molt es pot difícil. moure ara mateix, no, el negre? Sí. Bueno, però sí que és veritat potser que la posició de l'Anaki era bastant més favorable, no? I on s'ha liat des d'aquí. Havia d'haver entrat amb dama? En sèrio? No, crec que diu més Aquesta- tranquil·lament. A la màquina aquesta ha fet torre l'havia mirat, U. Això de fer torre per D6 i després que la dama fes dama per AQ escac, l'havia mirat, però podia escapar. Ah, clar, I això es tal, maten però no dos, acaba. que burro que sóc. I després del C3 no sé què hagués fet, però... I aquí, bueno, m'he precipitat, de veritat. Bueno, L'he vist malament de temps i dic... hi ha hagut un petit problema, no, aquí? Quan el temps els que apreta, al final Sí, és aquí és complicat. Què voleu fer? Anem... Anem a la següent, no? Bon, senyors, recordeu que res està decidit encara, o sigui que calma, tranquils. Que em jugaràs, I- Anaki? Vaig a buscar el carrer. Ara canvieu, no? Sí. Dodo? Bueno, Nagi ja està mute. Ja està en modo... 2.600 partides. Alejado. Ui, ui. Meva. Ara vinc, un moment. Ja està, això. M'ajudo. Vale. Ok, una partida nova. Vale. Ui, ui, ui. Tot això, fort, eh? Vale. De moment tot normal. Vale.
avançament bastant diferent a l'abans, eh? Ha fet la mateixa posició. No, aquí. Sí, no, I l'Alejao ha fet una Karokan sense Karokan. Sí. Abans ha fet Viena, no, l'Alejao? No, abans ha fet London System. El London, això, però. Has sent molt fluixet i tens el volum a tope. Sí? Què has sent molt fluixet? Hòstia. A veure, ho poso al mòbil un moment. Ah, jo et sento bé, eh? Uau, no sé. Jo puc pujar el meu, però és que la resta ha estat tot a tot. Bueno, sí, em puc rebentar jo les oïdes, però... Aviam. Fluix, hòstia. Jo et sento bé, però no sé. Sí, des de Discord se sent bé. Ara des del directe... Des del mòbil se sent bé. Això hauria de sentir-se a tope. En plan, jo m'estic deixant l'oïda, per això? Hòstia, un poc cala, jo. Nah, ja va. Jugant-se allò com el físic i el psíquic aquí tot. Sí, sí. Tot per pesta molt. Valora, tocada de boletos. Ah, no, a tu se't sent bé, jo. A mi sí, no? En plan, la resta ho he pujat a tope, però jo què sé. Es deu pensar que em dic full-layat, en veritat. Ara sí, posar colla al... Ah, però que no t'ho dius. Però que no t'ho dius. Bueno, depèn del dia. En principi... En principi cada dia, no? Quan faig streams, menys avui, sí, no? Ah, podríem... Però bueno, tocada de boletos. Aquí teniu els nostres canals i ens podeu seguir, això, no? Que un follow no fa mal. I tant, i tant. Bon spam. Ara m'han a ser 4, no? Que seran una peça. Massa al cavall... G4. I estem ballant. Tot el rato estem ballant des de la posició de les negres. No sé si és lo típic és que es vegi des de la posició blanca. No? Des de les blanques, però bueno, és igual. Si canvien... Nosaltres som diferents. Sí. Si canvia el fil per cavall, amenaçaria cavall igualment. Com? Si... Si el negre canvia, no? Sí, si es canvia, igualment amenaça el cavall igualment. Sí, suposo que no canviarà pes. No, B3, i ataca el peu de B7. Nanaki se'l veu confiat, eh? Sí, sí. Home, la posició que té l'Anaki és bastant bona, la veritat, eh? Sí, té més espai. Uau. Un canvi, eh? Crec que està bé davant el 6. Ara es deixa la dama, tranquis. Fa E4 i es deixa la dama. Se'n sent millor ja, tocada de boletos, o no? A veure què ens diu. Aquí que Una mica... pensa. Ah, ja sé per què és, perquè... Oh my God. L'OBS. No, parla. Hola. Vale, he de trobar quin dels dos és. És aquest. Això ara s'hauria sentit més. Ui. Ah, vale. Sí. Fan el canvi de dames. Aquí has menjat de peó, jo. Per obrir la torre i fer pressió al PD4. Escrit... Hora dos cops. Ara, vale. Ja. Moltes gràcies. Culpa meva, que com que em rebenten tots els sons, doncs, jo què sé. Ho poso tot al mínim sempre. Per això tenim els viewers. Moltes gràcies, tocada dels boletos. Aviam què farà. Treu el cavall. Per cert, m'imagino que ets Team Alejado, no? Sí, no, abans he dit ànims a l'eix. Així que creiem que sí. Aviam, què pot fer? Això no es pregunta, ojo, Fan fidel tenim.
Sí, l'ànim Ah, no, Aleix tu- no l'ha tu- dit ell, l'ha dit un altre. Com es deia? Ah, Elixar, Hòstia. 23. Ah, és veritat, és veritat. Sí que té fans, Alejao, eh? Sí, sí. Portar portada, tot l'exèrcit. En veritat podria posar la torre de... Ah, però la posa Aviam, a E8. Pensava que la posaria de 8. Jo proposo de l'última fer-la en plan més ràpid. Tipus 5 minuts, algo així. Jo crec que Nanaki dirà que 5 minuts, no? És igual, és que hi hauré de tirar les 9. És la màquina. Bueno, si no... Clar, si no es perd el directe, no? Clar. Bueno, no Quines es perd, ganes? però... O ho allargueu molt, Ah, sí, això, o... Si empaten 1-1, doncs sí, podem dir que l'últim... Si ho allargueu molt, endavant, Això cap problema. Que són més emocionants. Vale, tenim aquesta excusa. Diem que el públic ho reclama i ja està. Exacte. Tot pel públic. No ho hem decidit pas nosaltres. No els hem influenciat. I si no diem que, bueno, que si és 2-0 és allò de, bueno, ja has guanyat, ja està, no? No t'importarà fer una més ràpid. Sí, exacte. 6-2-0, final... Aviam, que jo sepa, això la tocada de boletos li va a favor, No tens ara mateix, eh? Perdona, Sí. aquí està Amb Nanaki, aquestes però- declaracions, Iop, vols dir que vols que guanyi Nanaki per acabar abans del directe? molt l'Alfil al final, Exacte. començant el cavall. Ojo! Polèmica. E3. I ara què? Aquí, aquest outfit de caselles negres del blanc té poca mobilitat, eh? Fate, Team, Nanaki o Alejao? Això. Zaid és dels darrers... Jo et diria fans que és... d'entrat, també. Jo et diria que és Alejao. Té perill, eh? Diries Team Alejao? Jo et diria que dirà Alejao. Team Forn, eh? Ve Home, de però Team d'aquests Forn, dos... però no sé qui dirà. No ens ha contestat, encara s'està pensant. Tenim 11 viewers o som jo? No sé, potser... Doncs Veus carai, Alejao, tio. tio. Recordeu-vos, gent, de seguir pel canal de Peston Hours, qui no ho seguiu, que tindreu el duel aquest, en tots els altres també, a YouTube, el canal de Peston Hours. Jo vaig a posar el mòbil. Pobre És que el Nanaki, PC, no? tio... Uf. Crec que només és Team Nanaki fot Laia, imagina't. No. Aviam. No digui que va amb un bastant desavantatge de temps, ara. A tope amb Nanaki, exacte. Sí. A tope. Bueno, aquí suposo que ja atacarà el cavall amb el peó, no? B3 i cavall fora, i així no te'l deixes. No sé què deu estar calculant, no? Que pot atacar, tu. Hasta la muerte con Alejao. Ojo, eh? Mare de Déu, Alejao, vaya fanbase que té. Més... Sí, increïble. I gran. Quants seguidors té el canal d'Alejao i quants té el canal de Nanaki? Diria que No té sé, més Nanaki, no? però... Avui l'Alejao en tenia 16. Així, chilling, saps? Hòstia. Animal, eh? Això del Pokémon ja tenir una fanbase increïble. Increïble, sí. Sens dubte. Molt... Ha no guanyat el seu equip al LoL? Suposo que protegint el peu... Estaven tots tiltets. Ui, què fet. Torre 2 és rara de collons, eh? Suposo que vol protegir el peu perquè es deia pensar que amb aquell cavall pot matar el peu. Sí, però... És com que esclavitzes una torre per un cavall, no? Sí, La torre va... mica. No sé. Jo hagués fet B3 al toque, ja. Ojo. Diuen que donis la cara, jo. Tot i que ella tampoc la dona, està aquí al sofà. Exacte. Jo ho faig més. Amb això ja ho dic tot. Encén. Tu fas més, eh? Beef. Diu que ho fa més que tu, eh? Sí, fer Alejao. Alejao tens per pensar, és el bo que té. Hombre, més Isai. Amenaça directa de Nanaki.
Suposo que... Si vol amenaçar Teo Moon amenaçant l'Alfil, que no té masses caselles. B3. Ara, No he acabat d'entendre per què ha fet torre 2 per fer B3 després. Ja, no té gaire sentit. Segur que no el seu cap Bueno, té potser lògica. m'ho explicarà després, Que abans m'ha explicat per què no valia 5, però... És per evitar No, això. Aparentment no li va... Sí, però tens el cavall de F3, no? També. Poden fer el fil per F3, però fas B per C4. Bueno, potser sí que és per això, però tampoc crec que... Alejo pot amenaçar el fil ara, si vol, amb el peu. I... Ara que aquest... Està bé, si li avancen el P o torna a C4, suposo. Sí. Però ara li treu pràcticament el doble temps. En plan, no sé. És molt exagerat. Sí, s'apura molt Nanaki. Sí, però després remunta. En plan, al final, quan ja ho has simplificat tot, és com, vale, pam, pam, pam. Sí, sí. És un artista, la simplificació. Totalment. Idees del blanc? No ho sé. Fa torre B2? O torre B1 o B4? M'ho ha de defensar aquell peó, no? El posicionament cavalls, com sempre. Aquesta està bé perquè ara sí que li amenaça B4 perquè li cobreix la casella C4 i B3 en el cavall. I si fa B4 aquell cavall no surt d'allà. I estan tenint una discussió de gèneres al xat espectacular. Ara només pot moure el fil a... C7, no? 7. C7. L'única casella. No entenc per què tarda tant. O Què li està pots- calculant? Estàs calculant o un li pots- sacrifici d'Alfil. Potser està fent B4, no, també? Aquí G5 fer B4 i canvies l'Alfil pel cavall. Però Sí, li també agraden és molt veritat. més els Alfils. I en aquí amenaces l'Alfil. Aquí amenaces el cavall a C7. I on te va aquest cavall? Pot fer B6, crec. B6 i si B4 cavall B7, entenc. Suposo que està mirant així, no? Suposo. En plan, és l'única Guanya forma de Alejao, salvar-lo, diuen. no? Com? Suposo que és com l'única forma de salvar-lo aquest cavall, mitjanament. I que pugui sortir. Uau, un sacrifici Alfil, d'Alfil. No, això va dur. Va fort. Ara, ojalà que Alejao li faci cavall per B3. Uf, Llàstima. Hòstia, Nanaki, Està inspirat, avui. va fort aquest home avui, Doncs no sé jo, si guanyarà Alejao. Jo Nanaki l'estic veient full focus, Sí, sí. No té la cara que tenia l'altre dia després del torneig, vull dir, té cara de rebentar el rival. De sap què està Quan passant. amenaça torre amb l'Alfil... Hòstia, Alejao? aquesta ha estat bona, Sí, molt bona, molt bona. Perquè controla les caselles C4 i B3, així que si fes torre B2, el cavall s'escava per C4. Oh, I també podria fer un canvi... No, perquè hi ha el peu protegint. Per Crec que s'ha deixat aquesta, Sí, sí. Torre B2. Sí, s'ha rascat el cap Nanaki en plan, m'he deixat aquesta. Torre B2... Uf. Sí, això és que ara s'ho ha deixat. I D5 tampoc la té perquè, o sigui, si poses el peu D5 per tapar la diagonal, et fan el fil per cavall. Ja, doncs ara començo a anar a Nanaki L'Alfil perquè també, faci una partida de 5 minuts. No, fa cara que no. Està Sí, el calculant. fil per G5 s'ha passat d'espectacle, Sí. no? Vull dir, podria haver fet B4 i que li mengin l'Alfil. Això per temps hi ha increment, en plan, no té per què guanyar, necessàriament. Sí. Cada jugada sumen 3 segons i és suficient per Però en fer endgame una és... victòria 3 tempos. I a més, si fos el Nanaki ara mateix buscaria takes a tope, perquè a temps ho té impossible. Uau, sacrifica la torre... Bueno, vale. Té torre Doncs- de menys, no, aquí? És igual, Ah, va no, perdent vale, només que pot ser d'un. cavall Ha per recuperat 2. És així. No, és que no havia vist cavall per... Jo tampoc. Bueno, és jugable, Tampoc encara. l'havia vist. Sí, aquest peu està penjant de moment. Jo crec que ha fet bé l'Anaki, perquè no tenia temps, i no? Sí.
La veritat que ha estat bé, això. Vull dir, no havia vist que tenia cavall par, però un cop veient-ho, està bé el que ha fet. De fet, quants peons té cadascú? 6... Ara, Bueno, té un peó, per la qualitat. Sí. No, Ara podria- full la llata és full hunt. protegir No, el que- peu i amb més alt. Polà ja la tenim aquí. I ara és el que ha de buscar, no? Potser el Nanaki, moure aquests cavalls, aviam què pot fer amb ells. El que ha de buscar és recuperar temps, per començar. Sí, també. Però té complicat. Mata, no t'ho pensis, mata. Mata. Sí. Bueno, clar, si mata, on te va aquest cavall? Vale, exacte. També està bé. Peu per peu, pot matar amb el cavall. La Jao té molt de temps per pensar-s'ho, o sigui que pot estar tranquil. I decideix moure i... X. Ara pot moure el cavall. Mata la torre en premu. Jo confio. No sé si havia de canviar aquí, perquè justament les torres del negre són bones quan hi ha columnes obertes i no en tenia cap i just hi ha obert ell. Jo crec que havia de fer un alfil H3 o un alfil F1 i portar aquell alfil que no fa res. Hòstia, bueno, a part que s'ha deixat una peça, Sí, no? No. Bueno, suposo que ho tenia pensat. No, estava tocant l'altre, vale. Jo és que també no entero de res, Aviam, això de curtíssima tampoc no serà tan curta, però... Sí... Molt peor. Sí, perquè si l'altre capturava mataves torre, tenies jaque, guanyaves la partida per jaque. Sí. F4. En passant. Tu pots. Estaria bé, però és dolentíssim, no? No, ja. I actives l'alfil. Està aquell alfil que és una tolla. Ja, aquest cavall on te surt A3 o A3, no? Wait, clar, lògic. Aquest peu està... Grande Lejao, Quina fanbase que té aquest home. Protegeix el peu. Ojo, alfil F1, Ara té alfil F1 i si toca per A4 tenia alfil B5. Tenia un trucazo que se'l penjava. Bueno, farà alfil F1. Alfil B5. Ojo Nanaki que guanya. No, perquè no ha vist. No ha vist. Increïble. L'altre dia ensenyant-nos això a nosaltres i avui no ho veu. No. Vaya blunder. Reported. Sí. Llàstima, Torre C6. I encara té opcions de taules, jo crec. Sí, Alfil C4. Sí, alfil C4 i... Alfil C4, torre... Bueno, també. Ojo! Però aquí simplement mates peó i has perdut un peó, no? Per què no? En plan, torre no matava peó... Torre... En plan, quedava aquesta torre sense fer res. Què m'he perdut? Què ha passat? És que he entrat aquí... Les blanques s'han rendit. Vaja. Jo dic, en aquí, si aquestes maten aquí, has guanyat el peu. I després què? Bueno, fan torre per a 7, no? Però pots fer de rei. O sigui, te'l pots menjar de rei. S'aplaudeix. Amb el rei directament. O amb el rei, exacte. És un partit molt interessant, la veritat. Està molt bé. Hi ha hagut blunder, Aquest cop creiem que sí. Creia que guanyava un peu amb la combinació aquella, però l'Alfil allà amenaçava la torre. Ja, havia vist el moviment, el que no havia vist és que jo després no podia adelantar el peó per parar-ho. No puc adelantar el peó perquè hi ha el cavall darrere. Si no estic bé. Era menjant-se un plàtan, sí senyor. Un pla de potassi. S'ha de recuperar. Bueno, Jao, content per la victòria. Suposo que és motivació al màxim ara, no? De cara a la següent. Vale. I en aquí, per què no això?
Un bon xute. Nanaki? Algun Oh. motiu lògic que ho justifiqui? No, El no, temps. no ho he vist, simplement. Sí, temps, jo què sé. Portàvem 50 segons, 20 moviments. Així. Jo no l'he vist, Jo me l'he menjat. Aquesta. Vale, l'altra cosa, la gent demana una partida de 5 minuts, sense increment. A mi em sembla bé. Com preferiu fer-la, vosaltres? Com ja al final jugueu vosaltres? Qui és la gent i per què? Tots els Vale, fans... Zaid i fans de Dejao que tenen aquí el xat. Al final s'ha de fer el més just pels dos. Clar, Sí, clar. a A veure, em demanen superràpida, jo no ofereixo una de 5 minuts. 5 més 3, Nanaki. Per qui ho demana? Tu, perquè has de marxar, Alejao? Sí, he de marxar. Tocada del He de marxar, diu, saps? Zaid Cap. 82 Ho deixem en i algú taules. més, crec. Ho deixem en Deixem en taules. taula. Sí, home. Jo no jugo 5 minuts, hem acordat 10 minuts, si no juguem 10 minuts ho deixem en taules. Pues nada, Sí, bueno. Em sembla intentar. correcte. No, pot jugar a la tercera, home, senyors. De 10 minuts. No, si he de La tirar. tercera. Nanaki. Si has de tirar, has dit, no? No, de veritat. Igual, el mateix format, 10 més 3. Aviam. Vale, pues també remats, Nanaki. Let's go. Anar aquí en modo serio, aquí, Està full Sempre. focus, el cabron. Smart. Espera, que m'acabo el platanito. Bé. Ara el deixaré a meitat. Aquí, Ja en tinc aquí prou. la del ciclista, Alejao, eh? Ja, tornarà a fer la mateixa defensa en Nanaki? O què? Òbviament. I aviam Vinga, qui el guanya. mutejo. $40, 25... Bueno, 25 perquè ja ho mata. Com ha acabat el debat, que he tingut aquí visites de Can Fuldaia. Al final es fa una tercera partida, 10 més 3. Sí, una Perquè mega si es feia ràpida. 5 minuts, el Nanaki no volia. S'ha posat sèrio, no? En sèrio, Ui, no. bo, ui, Ja ho bo, ui, sabia, bo, ui, ja ho bo, ui, sabia. bo. El Nanaki vol la victòria, vol aquesta victòria. Dios. El toque. Vale, una London. Vale. La mateixa d'abans. Espera, que nosaltres som especials i mirem des del punt de Sí, vista sí, negre. exacte. El toc de la casa és veure des de l'altra perspectiva. Bé. I bueno, partida decisiva, eh? Ojo, què? Primera vegada... No, el públic. Bueno, el públic, Fuldaia. Era en el canal que hi ha un empat i es decideix a l'última partida. Però quant de fan que té Alejao, eh? Sí. Alejao, tu pots. Grans. En Zaid, si no m'equivoco, va participar al torneig. Sí, va jugar l'altre I dia. va fer Va quedar tercer, em sí, sembla. molt bon torneig. Va fer 16 punts, potser, o així. Bastant. Molt bo, en Zaid. En Per Zaid qui cert, és? Zaid, si vols entrar al Discord de Pasta Almogales i ser algun dia tu Alejao Nanaki i estàs jugant un match, endavant, eh? I tant, totalment. Tothom que vulgui unir-se al team està convidat, és un team obert. I tothom Exacte, que ja vulgui buscarem fer emparellaments un equitatius emparellament pel nivell i sí. i endavant, sí. Per què està calculant tant? No ho sé. Tornarà a jugar Per C5, després, no? per després justificar-nos que necessitava temps, potser. No sé. No té Discord. És un moment, això. Aviam. Cavall C6. Cavall Ha C6. canviat, no? Ha canviat, canvis, abans ha sigut un C5, ara és un cavall C6. Sí. Però la posició era igual, no? Quan ha fet C5 o no? Sí, era Heu- literalment el mateix, això. Mobile Field. Aviam què farà. No, anar aquí. Cavall G4 pot fer? Amenaçant el doble d'F2 i el peó de D4? Bueno, potser et fan el fil per, F3 i jugues. Alfil D7. I ara torre... Aquesta pinta rara, eh? Ara torre E1. Torre E8. D'abans, Alejao? Sí. Idees fixes. Torre E8.
Ara sí que m'agrada la posició de l'Ejao, perquè Nanaki és com que no té el contrajoc d'abans, vull dir, ni té la dama que pot passar cap al fang de dama, ni res. Aviam, té un La E5, posició... té un E5 que pot ser curiós. Sí, No, però E5 et clar, fan E5, D5 i ja D5... t'estan tirant a 4. Mm. Jo crec que el pla de l'Ejao és bastant senzill. Ara, a 4 H5, canvies alfils i dama H6. Tirar-li les fletxetes aquí que es vegi didàctic, jo. Com? Aviam, repeteix. A 4, A 4... Peo. Un moment, que no trobo... Aquí. A l'esquerra. Ja. H5. Bueno, clar, no. No em deixa. No sé per No què. sé si podria fer alguna amb els peons de H4... D, H5 a la següent. Canvies. A G6. Hòstia, D5. What? Canvies a G7 i dama H6. Aquí t'he quedat preocupat, ja. Però aquest te'l pots menjar o no, aquest de B5? Sí que t'obren la columna, però... Bueno, ara mateix el O potser costat. senzillament fas a 4, no? És igual, passes d'aquest B5 i si fa B4 fas cavall B1. Però això per què és aquest B5? En plan, no talla el truc. Jo entenc que és per obrir El una truc columna és perquè això? no tocant molt per allà i no té contrajoc. Jo crec que pensava també. És O un potser gambit, buscar amenaçar el cavall per després canviar peces, no sé. No, però clar, no pots portar el cavall de Nadal perquè menja de cada m'amenaça. Ah, vale, ja el veig, el truc. Si et fan cavall per B5, tens cavall per E4, però et poden fer alfil per B5. Que crec que és el que no he vist, Hi ha algun hater de l'EFAO? diria. En Danaki ara mateix? No, jo no. En Sí, Danaki ara Nanaki mateix? Jo, sincerament, si... mou A 4, no passa, vull dir. Perdó, quin era el truc? Jo crec que no he vist que se'l podia menjar l'alfil, perquè si se'l menja el cavall, pot menjar amb el cavall a E4, el negre. I el Naki no podria posar el fil a G4. El fil a G4 i després buscar un canvi, saps, amb el fil, el cavall, també amenaçar l'altre alfil. Té pinta, que potser ha de fer això que no pot... Aquí suposo cavall B1 i no és tampoc per Nanaki massa contrajoc. Ah, no, vale, ara s'ha deixat B4, ara sí. Ara sí que li fa cavall per E4 de següent. Ojo que ha acabat colant, I amenaça la reina i podrà matar el fil si té que moure la reina per nassos. Potser té alfil per alfil aquí. Sí. Però alfil per alfil salva alguna cosa? No. No, alfil per alfil i si rei per fas E5. I si llavors et mengen amb el peó el cavall, tu menges el seu amb jaque i no t'estan menjant la dama. Que si ara fas E5, doncs mengen i t'estan tocant la dama. Sembla que la partida s'ha girat bastant, no? Abans estava bastant favorable per l'Ejao, però ara veig un taler bastant favorable. Sí, aquest B4 s'ha deixat i... Té un parell de moviments aquí al Naki bastant bons, tant amb l'alfil com amb el cavall. Podria fer molt de mal aquí. Ojo... Cavall E4... Reina E7... Reina E7 no veig... On? E3, suposo, no? Sí, clar, sí, perquè tenim si ara fa, jo que sé, cavall B1 i fa cavall per E4, reina E3... Vale, he fet aquesta, no? Que crec que era la millor. I ara E5. E5. Suposo, no? Ah, no, D5. Uau, però aquí s'ha deixat peça, no? Mata. Pel cavall. Sí, pel cavall, totalment. I t'està tocant la dama, si no et pots menjar l'altre cavall. I de fet pots matar amb això. També, sí. I després pots sacrificar això, anant aquí, saps? En plan, no sé. Sí, s'ha anat l'olla, Totalment. Aquest B5, que em sembla que era bastant una basura, hauria de tocar pel cap. No es fan per l'Ejao, no deixen de creure. Aquí ha d'anar qui mata peça, o sigui, mata cavall i ho té mig fet, la veritat, Sí. Sí, no entenc què està calculant tant. Potser hi ha algun truc, però...
Sí, no ho sé. Però peu per... Potser hi ha un sacrifici de Dama dama que quatre, guanya no sé. dama. No, vale. Bueno, ara veurem. Vale, ara mates amb Tu cavall saps, de 4. Cavall de 4. No, estàs clavat, jo. Per la diagonal. Però llavors apartes el cavall i pesa de més. Cert. Vull dir, el cavall és 5 i pesa de més. El cavall ve 8, vull dir. Buah, avui vaig molt empanat, Tranquil. A mi ja m'han alliçonat a la primera partida que pensava que guanyaven peça i no la guanyaven, vull dir. Sí. Sí, Però que jo se'l què sé. valien 1000 els dos, tio. Sí, no, estan... Com a mínim curiós. Sí, jo crec que... Què cavall surt per aquí, no? Suposo. Sí. Està pensant, tot i això, vull dir... Estic Al veient final- aquí... Està pensant al sacrifici. No. Sí, a més estic veient aquí aquí amb la reina i torre pot fer molt mal també, Allà veig una columna Ara aquí clarament. això. Sí, Aquí veu no sé, això... el caos o anirà això. a per totes, no? Vull dir, tirarà F4, Sí, H5, totalment. tirarà tot amunt i a veure què passa. Però tampoc té tant avantatge. En Anaki. Sí, no veig amb tant avantatge. Jo per posició sí que veig aquí clarament. No, jo dic en quant a peces. Bueno, en peça no, però en posició... Per posició crec que sí, però... Clar, això de fet és típic de la siciliana, però en blanques, no sé. És que realment aquí a Alejao ara mateix tampoc té molt a fer ara mateix. F4, vale. Sí, jo crec que ha de fer això, F4, cavall aquí. Ara Uau. potser E5. En plan, passi el que passi, E5 i ja amenaça t'hi coses. gires. Potser canvies primer el fil... no, perquè té una torre. Si és 5, que fa 2. És 5, F2, amenaces torre. F2... No, menges perquè amb mata jaque. Bueno, dama de 4, Va, dit F2. cavall, I crec que mata. pot estar bé aquesta també. Però igualment és... bueno, clar, és defensa del que jo havia dit. Sí. Sí. Poden fer C5, no? Com? C5 i si en mengen a passant el negre, C5, tocant la dama, ja la menjar passant i menges l'alfi i l'actives, no? Sí, després una torre B8 amb un alfi, amb una dama B6 o alguna cosa així, pot amenaçar. Encara que igualment la sortida per D2 està bé. Pensa molt, aquesta gent. Sí. Jo sóc incapaç de pensar tant. Aquí no podria fer ara un C5? Sí, és el que estàvem dient, creiem que C5 és la bona. I llavors pot moure la reina a torre aquí i... En Zait ha entrat també aquí com a espectador. Fent els seus càlculs. Sí, en Zait està tot arreu. Alejao pot recuperar peça. A veure, digue'ns la continuació, Zait, que segurament estàs veient més que nosaltres. El Zait Control, el Zait Control. Sí, Zait, has d'entrar a Discord, tant de càster com de jugador, En necessitem. Sí. Aquí amb què mates? Amb peó o amb cavall? Amb peó amenaces dama, però la dama aquesta on te va després. Grande Zait. No, suposo. Grande Zait. Tirem un cor aquí. Molt gran, Zait. Per què no el saps fer? S'aplaudeix. Celebra. No ho sé massa fer, Zait, l'altre dia vam esperar l'entrevista, però no tenies Discord, dits. no estaves. Vam trobar falta l'entrevista. Pròxim però dia, en Zait què és? En Henry Valua? O continua sent anònim? En Henry Valua no sabem qui és encara. Hi ha gent molt desconeguda. Aquí la dama vols que vagi a aquesta diagonal, no? La dama l'única posició que té és aquí, perquè si no, això aquí... No sé per què ho està calculant tant.
Després com la treus d'allà, però m'imagino que amb... Ui, no. Ah, sí, clar, això aquí. Ah, hòstia, clar, per E4, és veritat. No! Ah. Bueno, Cagada. Ja està, té una Sí. torre de free aquí. ara aviam què han calculat, saps? Realment. Sí, no sé. Alejao jo crec que ja ha d'anar a moure ràpid i intentar timar-lo per temps. Vull dir, ja, l'ataca Probablement amb 3 totes minuts i acabar. sumatori, en plan... Uf. Sí, però increment. bueno, Nanaki s'apura molt, Vull dir, si està calculant aquest cavall F2 Sí, ja... sí. Posta. Puig, ojo amb el temps, Com? Ojo, cavall F3, vale. També, sí. També és bona, 100%. Moral a la reina, ja què decidirà fer, l'Alejao. Dama de 3. Pues entenc, que les calculi perquè n'està veient totes les que no, jo no veig. A 10 minuts duríssim, Nanaki. Sí, m'ha Tu sorprès. deixa-la en mitja hora, vamos. Sí, mitja hora rebenta. Jo me'n recordo, el vaig veure en un stream a mitja hora i em sembla que les va guanyar totes 6. En plan, em va jugar 6 Sí, sí. i he sentat ok, tio. Analitza tot. Aquí podria buscar potser Ja, un canvi. Jo canviaria el Fields aquí si fos el Nanaki, la veritat. Sí. Ah, bueno, cavall per E4. També és una opció. Cavall per E4 no, perquè et fan dama per E5, no? I encara, bueno, potser t'obren alguna cosa. Faria dama E7, potser. Jo crec que si aquí van aquí canvia el Fields... Top E8. Ara ve el moment del sacrifici de peça. Tu dius alfil G4, no, Patxi? Sí, jo faria... Pot ser. Aquest alfil i realment no era que tingui A, saps? O sigui, amb... Molt de amb torre. la reina tingué les dues torres al Nanaki. I ara aquí Jo crec que molt... l'Alejao ha de fer H5 i canviar i dama H3 i a veure si passa alguna cosa. Vale. Cavall per E4. Efectivament, amenaça reina. Ja ha dit 2.000 a Discord. Però en plan, has entrat ja, no? Però hi passo... Ostres, no sé. No. No disco. Clica a l'enllaç, Zai. Ho he fet jo abans. Nice. No, ho he fet jo. No, ho he fet jo abans. En sèrio? Ah, doncs a mi m'ha arribat el meu primer. Ah, és igual, sí, de veritat. Ui. Ui, Hacker, ha guanyat. Ui, Sí. sí, no? Rei B1, cavall D2. Nice. Bona partida. Sí, no? Molt bona partida. Ara preguntarem aquest B5, a veure què havien calculat. Molt bona partida, Nice. Uah. Bueno, hem vist Alejao que has optat per la mateixa estratègia que abans, no? Una mica buscar aquí l'alfil És que s'ha obert molt semblant que abans, excepte que abans havia jugat C5 en comptes de cavall C6. Cavall C6. Estava intentant baitejar D5. I m'ha desconcertat molt aquest B5 abans què passava si se'l menjava d'alfil? que obria la columna per la torre, no? Sí, és un sacrifici de peó. Aquell moment, Sí, aquesta és la clau, que aquí, en aquest peó, a B4... No és tan dolent com et penses, Fulhan? No. No. Està ok. Digui el que digui la màquina. La màquina no sempre. No, la màquina juga... Vull dir, a nivell humà pot ser bo, vull dir. Sí, a nivell humà està bé. No, m'has outplayed a saco. Tremendo desprestigi que acaba de fer l'anar aquí a la Quan màquina. t'has deixat una peça, què ha passat allà? No he comptat bé, no sé què ha passat. Sí, quan ha acabat l'intercanvi dic, hòstia, em falta... A veure, tira cap endarrere allà. Sí, no sé què ha passat. Això en Zai ha entrat a Discord, Quin màquina. Un gran Zai. El fan number one. Sí, no sé, m'he despistat. Vale, què vols calcular? No, sí que a partir de que anar aquí... On estàs a la res? A B4, amb el peó endavant, no? Va ser molt complicada.
Aquí, A diu? partir d'aquí, la posició d'Alejao era molt difícil. O sigui, a partir del moment en què m'ha avançat el peó de B, Sí. se m'ha anat la Ah. partida. Vull dir, el peu l'has de matar. És igual que l'estigui oferint. Si l'ofereixo. Ja, i després se m'ha enverinat i m'has impedit la posició, els teus cavalls ballaven per on volia. Cavall per E4... Un moment. Per què la màquina ha opinat que durant un moment que estàvem equals? Aquí. No hauria d'haver matat l'alfil? He pensat de matar el cavall amb el peó. Ai, jo aquí havia comentat E5. E5, i jo he fet D5, no? Sí, el rei per jo havia comentat E5, que si ve per C3 menges el cavall amb jaque. Clar, aquí Joder, si captura... vist des d'aquí és horrible Això, la partida. això és el que jo havia però- vist. Això és el que jo havia vist, en plan, alguna cosa així. Però clar, després m'ho així. A dama X6. Tampoc sé com coi m'he quedat +2 en l'opening, macho. D'on sortia aquell +2? Jo em pensava que estava bé, perfectament bé. No, rei per no. Aviam, això rei per no és el que diu la màquina. Ah, bueno. D1, no? No sé, està molt bo, això. És l'obvi No, aquí. hòstia, Mates a E4 o algo. Potser, no sé si hi ha algo allà. Diu que guanyen no blanques, fantasia, aquí. aquesta posició. Diu que guanyen blanques. No. Bueno, diu que és equal, Que és una però bogeria, turbia. això. Ja, però Ara ja després guanyen diu... negres, vull dir... Veus? No, Veus? Aquí mates aquí. Complicadíssim. És la locura, això. Sí. Perquè El que el he de blanc veure està fent com coi he H5 jugat. PO par i... Hauria de mirar com coi he jugat tan malament l'opening, que em donava que estava jo tan malament. És que Alfil D7? És raro, no? Sí, a mi Potser has també de fer m'ha fet A6 B5 i l'Alfil surt per B7, crec jo. I aquí és la... Però clar, què havíem Sí, en el calculat moment en què nosaltres el en peó aquí? Alfil par, sí. Vale, però nosaltres què havíem calculat? Que crèiem que era dolenta per blanques. Que era dolenta per blanques. Sí. No, per negres, jo havia dit. Jo havia dit que aquí muntaves d'Alfil i tiraves a 4H5 i... Ah, és veritat, sí. O sigui, te'l menjaves i Sí, després a al final. 4H5 a tope. Sí, bueno, i al final s'ha liat tot molt. Que jo aquí, en plan... On era? En aquí, per què no és millor aquí? Ah... Bé, Pachi, bé. Molaria, Apretant aquí. Estaria bé, estaria bé. Da igual, en realitat, o sigui... El què? Bon maig, Un maig de Zaid versus Laisk. Clar. Ja que Zait acaba d'entrar a Discord. Pot ser un maig interessant, sí. Sí. B5 també és una declaració d'intencions. És com el A4 de la partida d'abans. Algú sap per què he jugat A4 ja? Per sacrificar quina Quan? peça. A4, en la que jo estava en blanques. A4 per al teu cavall, Què li passa al cavall? que amenaça la casella aquesta. No, a l'obertura. Vull jugar com a de jugar de 6 o 7. A l'obertura de blanques. A4, sí. Quina mala memòria tinc. Ah, la partida d'abans. Mhm. Ah, per expandir-te per allà, no? Guanyar espai. La intenció era jugar C4 i que quan ell matés i jo jugués cavall A3, ell no pogués jugar a Ah, B5. vale, que no facin B5, sí, sí. Ah. Però van passar coses rares. Ah, sí, la d'abans, en lloc d'Alfil per C5 estàvem pensant B4. I crec que amb la mateixa idea però estava millor. Aquí, sí. Una enrere, Jo no estic a veient la res. 19.
18? Com? 18. Aquí. Aquí ve 4. Tinc congelada la En lloc de- composició en de lloc de- pantalla. Un moment. Sí? Doncs jo ho estic veient. Això Sí, ets sí, tu. també. Aquest cop ets tu. Vale, sí, Jo no hi a tinc l'estream res a sí que ho veure. veig. Actualitza, sí. Vale, aquí estàvem mirant. En lloc d'aquesta, ve 4. Amb la mateixa idea. En lloc d'això, O B4. sigui, jo aquí estava convençut. Tira Ah, cap endarrere. exacte, és la que... Tira cap endarrere, no. tira cap endarrere. Tira un parell de jugades endarrere. Encara més? No sé, ho estic mirant a l'estream. Espera't. Sí, és a dir, Número de moviment. jo estava convençut de que matant aquí, si ell matava i jo jugant B4, aquell cavall, no hi havia forma alguna de defensar-lo. Una altra cosa que havia pensat era alfil C7, però després d'alfil C7, B6, Sí, és el cavall sortia per B7. B4, el cavall sortia per B7. Sí, això també ho havia calculat jo. I quan m'ha jugat Llavors cavall nosaltres havíem D2 dit ja no ho he Això, comptat. és G5, B4. I canviar l'alfil de F4 pel d'A5. Creia la màquina, però F4 ve per després A5. després d'alfil per G5, Crec que diu bon 12. Sí, vull dir, el que ha fet l'Alejado. mhm. I el moviment de Bishop cap enrere era bo? Sí, sí. Sí, era era bona. Era vale. l'única, És que- imagino, no? O sigui, Sí, jo estava és pensant l'únic, sí. el fil per cavall i peó i ja està. I sembla que sortien l'Anaki guanyant. Però llavors he vist el moviment del fil cap enrere i dic, epa, Sí, jo no, tenim és a dir, opcions de sembrar el caos, tenia poc temps a l'Anaki i dic, vaig a jugar això i que sigui el que sigui, tio. ho Uau, havia per vist, això. però em pensava que la torre a B2 defensava la casella de B3 igualment, però no he vist que llavors el cavall també podia sortir per C4. Ah. La O un gràcia de B6 que l'Alfil diu aquí, la gràcia de l'Alfil no és que amenaci la torre, és que està defensant les caselles d'escape del cavall cap a dins, i la meva torre només pot cobrir la de B3. Exacte. I doncs, posats a perdre material, doncs he dit, jo què sé, anem a intentar alguna per aquí. Totalment boig. Em dona avantatge aquí la màquina. O no? No. Sí, És que només es veuen les 4 últimes línies en l'stream. No es veu la primera. Ah, shit. Com ho puc fer-ho? Bueno, sí que puc fer-ho, però espera. Estira-ho una mica cap a baix. Ja està. No, puc Tenim fer això més proper petit. duel, ja? I ampliar això. Com? Que ja tenim proper duel. Laisk Zaid 86 es diu? Sí, 82. 82. I han quedat aquí pel disco, no sé quin dia ho faran, però... Tremendo maig, o sigui... Sí, Mamma mia. 3-0, diuen? Hòstia. 3 més 0. 3 més 0. 3 més 0. Quantes partides? El millor de 10, no? Clar, Mínim. n'haurien de fer més, de Sí, 3 més sí. 0. De 10 o de 8, alguna així. Espera, que se m'està liant tot, vale? Que fiquem una hora i que juguin tantes partides com capiguen dins d'una hora. Hòstia. Ojo, Això pot acabar I, destrossant. i aquí la màquina diu igualtat, però jo estava destruït. Sí, és la típica posició que et deixes Mentalment. qualitat i ja no jugues igual de bé. Sí. Exacte. I tenia menys temps, també, crec. Home, no, ara no, sisplau. Doncs bueno, companys, jo us deixo, que estic Molt bé. full laiat. Un plaer a tots. Bon match. Ok, Vinga, vaja. Vinga, Vagi, descansar. venir, jefe. adeu. Merci per venir, jefe. A vosaltres. Abraçada. Adeu. Què, ho deixem aquí o què, nois? Què voleu fer? Sí, res, enhorabona als dos, que peguen aquí per la victòria, pels dos perquè heu fet partides brutals, molt entretingudes i han estat molt bé. Ens hem desmuntat. Sí, és igual, això. Ho munto en un moment, però jo què sé. Bueno, gràcies a l'organitzador i felicitats al guanyador. Anaki, grande. Has jugat molt bé, tio. És un cabron. Tinc set de revenja, eh? No em caus bé. No em caus bé, que cabron. Ha sigut molt disputat, eh? Aquest empat a un... A sobre que em deixo guanyar perquè no estiguis trist.
Exacte. M'he fet gràcia la broma. Estic fent un homenatge a Simon and Garfunkel ara mateix. Aquí? Simon and Garfunkel. Els autors de The Sound of Silence. Ah, Com a Ai. resposta. Bueno, Nanaki, que sàpigues que la revetja serà 5 més 3. ja, ho sé, ho estic intentant d'arreglar-ho tot. La revenja serà 30 més 30. 30 més 30. 30 segons més 30 centèsimes. No. Vaja. A veure, un moment, Estic intentant de muntar, però hi ha algú Home, que ha 30 segons desaparegut. més 30 segons És podria ser l'idea que divertit. teniu per qui tu vulguis. Seria curiós. Digue'm algú, no sé. Fota-li al Bob Stropajo. Bueno, si voleu proposar algú, però jo proposo aquest. Bob Sí, que vulgueu. Stropajo. Gran. Ara obro, diguem-ne. Vale. He reviscut a tothom, vale? A veure, aquí ja. He posat el nom pel Discord. Ai, pel Twitch. No, Per ja xat he ho vist, veig. però aviam que hi ha. Teòricament està a tope. O 12. Uau, quina velocitat d'internet, no? No, és el PC, pobret. Plan, el normal va bé, però jo què sé. Oh, el vòlei. Els de vòlei, no. Sí, no em sembla que hi hagi massa gent. Doncs em sembla. Com es feien això? Sabia que guanyaven aquí. Sí, però Team Draw, Que Què jo està sé. passant? Per on està parlant la penya? Que m'estan sortint notificacions de Discord. Per Discord, per l'anuncis. Del testo. Del Ah, vale. de pas. Que locos. Del de què? Del El de Discord pas. de Past. Perquè... Ja, però on? Anuncis. Perquè estan parlant amb els IT i el Lice que volen fer match. Ara, doncs jo no estic a Discord, doncs fes-te'n un i entra. Jo et deixo aquí. Boletos. Oh, Alejandro està rebentat, no vull de tot entre tot. Clar, el pròxim un boleto... Més. Ara això, moltes hores de stream, suposo, moltes hores davant la pantalla. Sí, però em sembla que ara soparé tranquil·lament i després tornaré a fer una estoneta més a Pokémon, que li tinc ganes. Molt bé, molt bé. No, ben fet, per desconnectar una mica. Ja tinc prou amb Twitch. Sí, us espero i espero que vingueu per batejar Pokémons. Quan vingui el Nanaki li posarem Paula al primer Pokémon que pillem Sisplau. i ja està. M'agrada com penses. El primer cop que faig riure el Nanaki en tot l'stream. No, jo vaig rient de vegades. Passa que has de tenir una càmera d'aquelles d'alta velocitat, saps? El hombre de hielo. Sí, sí, anar aquí full sèrio, Però no, pues, quan ha acabat el tercer maig s'ha relaxat i ha dit ja, uf, ja està, ja he acabat. El Nanaki s'ha mentalitzat molt avui. Si ho hagués fet jo, impossible. Nah, és perquè ha entrenat contra mi, si no, no et guanyava.